Custòdia, restauració i recerca en rius. Els projectes Riberes del Ter i Ricover a Torelló, les masies de Voltregà i Manlleu, Osona. Les riberes del Ter o illes dins d'un riu. Els ambients fluvials i les zones humides són molt valuosos. Conformen paisatges culturals i posseeixen un gran atractiu social. I alhora, la vegetació de ribera retén el sòl, fa de filtre de contaminants i és molt important en el control de les inundacions. El conjunt dels hàbitats de ribera també proporcionen refugi i recursos a un gran nombre d'espècies i per això són essencials en la conservació de la biodiversitat. Per tot això, països que havien modificat notablement els seus rius i zones humides durant segles ara estan invertint molts esforços a recuperar-ne la naturalitat. És el cas d'Alemanya en relació amb el Rin i altres rius, i d'Holanda pel que fa a la remeandrització del riu Maas o Mosa. La majoria dels rius del nostre país han estat molt en contacte amb l'activitat humana des de l'antigor. La tala o la destrucció de la vegetació de ribera, per exemple, hi va ser intensa entre els segles XVIII i finals del XX. Actualment, la vegetació de ribera encara hi segueix essent bastant malmesa, o senzillament s'hi absenta. El riu Ter travessa una regió on les riberes fluvials, tradicionalment, han estat molt transformades, aprofitades per a produir fusta o altres conreus i extreure'n àrids per a la construcció. Les seves aigües han estat sobreexplotades per a generar força motriu per a moldre gra o filar o, als darrers temps, per a produir energia elèctrica. Com a conseqüència d'això, avui dia hi estan alterades tant la forma de les ribes i l'extensió i la qualitat de la vegetació de ribera com la connectivitat ecològica. Els peixos són incapaços de desplaçar-se aigua amunt de les rescloses. No obstant això, el riu Ter encara predomina en hàbitats naturals d'interès comunitari i de conservació prioritària per a la Unió Europea, com els boscos de ribera amb verns, salzes blancs i freixes de fulla gran que s'inunden sovint, petits estanys temporals i la flora variadíssima de l'entorn de les fonts. Fins i tot hi existeixen illes de vàries hectàrees cadascuna travessades per diversos braços trenats de riu. Des de finals del segle XX, la qualitat de l'aigua hi ha millorat notablement després d'un esforç sostingut en el sanejament urbà i industrial. La fauna aquàtica, bona bioindicadora, s'hi recupera. Entre els peixos, s'hi està refent el poblament de barb de muntanya i la bagra comuna, tot i la gran competència d'un nombre creixent d'espècies de peixos forans alliberats inconscientment per pescadors. Entre els ocells aquàtics augmenten el corriol petit, el blauet i, espectacularment, el martinet de nit, que hi ha establert una de les colònies nidificants més importants de l'interior de Catalunya, juntament amb altres espècies d'ocells ardèids, com el bernat pescaire, el martinet blanc i l'esplugabous. Entre els mamífers és notable la diversitat de rates pinyades presents, que s'alimenten de la gran producció d'insectes aquàtics, i també avença tímidament la llúdriga. Actuacions de custòdia i restauració a les ribes del riu Ter.
El projecte Riberes del Ter consisteix en el desenvolupament progressiu a l'Alt Ter d'acords i actuacions de custòdia i restauració fluvial entre diversos propietaris, públics i privats, i el Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, Museu Industrial del Ter. Parteix d'un acord marc de custòdia establert l'any 2009 i per a un període de 10 anys, prorrogables entre 3 ajuntaments, Torelló, les Masies de Voltregà i Manlleu, Osona i aquesta mateixa entitat. L'objectiu de la custòdia fluvial és generar la responsabilitat dels propietaris i usuaris vinculats a rius i zones humides, però també de les administracions competents. En aquest cas, procura d'ordenar-hi elements, usos i accions amb el propòsit de conservar i restaurar progressivament la totalitat dels cursos fluvials de la conca de l'Alt Ter, protegir-hi els valors existents i restaurar-hi el bon estat ecològic i la màxima biodiversitat. Dins d'aquest projecte marc de Riberes del Ter, el que es fa és buscar quins són els punts més interessants a nivell de biodiversitat i d'estat ecològic, per ser els primers on intentar arribar a acords de custòdia amb els propietaris de les finques, per intentar millorar i conservar la part de la finca que interessi, en aquest cas, la zona de ribera. Llavors, amb cada propietari, segons quins són els valors de la finca, s'arriba a un acord o a un altre. I la idea és anar ampliant tot aquest tram de riu, anar ampliant amb diferents propietaris. Amb qui es pugui, per fer-hi alguna cosa més petita, doncs es farà més petita, amb qui es pugui fer més gran, es farà més gran. El projecte Riberes del Ter es complementa entre els anys 2009 i 2011 amb el projecte Recover, finançat per la Unió Europea tant pel que fa a la realització d'actuacions de conservació i restauració com de seguiments i recerca associats. El projecte Recover és gestionat a Catalunya pel Centre Tecnològic Forestal de Catalunya en col·laboració amb el mateix Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, Museu Industrial del Ter, però hi participen altres socis de Portugal i Extremadura. Els objectius del projecte Recover són l'establiment de pautes de gestió i restauració de riberes fluvials en l'àmbit ibèric, l'intercanvi d'experiències entre diferents regions, la restauració de zones de ribera pilot i, finalment, la difusió d'experiències. El que es tracta, bàsicament, és de trobar unes eines de gestió per poder millorar l'estat de conservació del riu Ter, poder restaurar i millorar l'estat de conservació de les seves riberes. Per això el que hem fet és buscar una sèrie d'indicadors biològics. Entre ells hem mirat l'estat de conservació del bosc de ribera, hem mirat també l'estat en què està el sistema aquàtic, hem mirat peixos, hem mirat macroinvertebrats aquàtics, també hem mirat tot el que fa referència a fauna de ribera, hem mirat ocells, hem mirat ratpenats, hem mirat tot el que són mamífers aquàtics, des de petits mamífers, rosegadors, insectívors, fins a carnívors, i tot plegat, totes aquestes dades ens han d'ajudar a veure quin és l'estat de conservació d'aquestes riberes per tal de després saber com les podem millorar, com podem restaurar aquest bosc de ribera, quines són les espècies que hem de potenciar, quin és el tamany dels arbres, per exemple, quina és la grandària que han de tenir aquests arbres per poder acollir una fauna més ben constituïda, quin és, per exemple, el tipus de marxa que han de tenir aquestes riberes per poder tenir una millor població de peixos. En fi, totes aquelles qüestions que ens facin tenir unes riberes amb un millor estat ecològic, amb una millor fauna, amb una diversitat d'espècies cada cop més gran. Les actuacions de custòdia i restauració dels projectes Riberes del Ter i Recover als anys 2009 i 2010 hauran consistit sobretot en la millora de la connectivitat ecològica en una resclosa i la restauració d'una bona qualitat de la vegetació de ribera a 5 finques diferents. Finca de les Gambires, Torelló. L'àmbit específic de l'acord de custòdia de la finca de les Gambires es refereix essencialment al sector riberenc de la finca, que fa unes 3,9 hectàrees. L'objectiu és conservar-hi i restaurar-hi els ambients fluvials i riberencs, illetes, prats extensius, estanys temporals,
bosc de ribera i roureda de roure martinenc en un període de 10 anys, prorrogable, compaginant-hi activitats agràries sostenibles. Des del moment que fas la idea de que farem una cosa, alguna cosa haurà de canviar. I en el sentit l'acord, ja dic, s'ha firmat gràcies a la influència dels nanos que hi ha hagut, que et fan veure les coses diferents del que hem vist fins ara, gràcies a uns estudis o a una voluntat de que la gent canviem, i el resultat després de l'acord no ho sé, però jo sí, home, veure el riu altra vegada per aquí, veure uns arbres que podrien ser autòctons que ara no ho són, treure unes escàrcies que poder, segons dieu, no són d'aquí, i a veure si a la vora del riu ens canvia una mica. Illa de Gallifa, les masies de Voltregà. L'illa de Gallifa és de les poques illes fluvials que es conserven a la conca de l'Alter i la més ben conservada, tot i estar ocupada parcialment per una pollancreda. L'illa fa 7,4 hectàrees i la riba dreta del riu 1,3 hectàrees més. Es pretén millorar la qualitat del bosc de ribera d'una part de l'illa i a tot el seu voltant. Finca d'Espadamala de Baix, Torelló. La finca d'Espadamala de Baix va ser el primer refugi de fauna salvatge d'Osona, declarat l'any 1987. El riu Ter hi forma un petit meandre amb prats i arbres de ribera bastant continus i una de les colònies d'ocells ardeids nidificants més grans de Catalunya. L'àmbit específic de l'acord de custòdia es refereix essencialment al sector riberenc de la finca, que fa unes 10 hectàrees. S'hi vol conservar i restaurar els ambients riberencs, compaginant-hi l'activitat ramadera sostenible. Si podem ajudar que una part de la finca serveixi per mantenir una zona on hi venen a criar gran part d'aus o unes aus que n'hi ha poques a Osona i a Catalunya, doncs mira, és important. Es pot continuar amb l'explotació, amb les vaques i tot, i sense que afecti una cosa a l'altra, no crec que hi hagi problema. Tot és arribar a un acord entre les dues parts i parlar-se sempre i no hi ha de problema. Espero que d'aquí uns quants anys puguem veure un bosc més ben cuidat, més net i amb més arbres i poder-hi veure com augmenta la població dels ocells i dels nius que venen cada any a criar-hi i no sé, que sigui maco d'anar a veure i d'observar-ho. Meandre del Despujol, les masies de Voltregà. Amb el suport de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona i l'obra social de la Caixa i d'acord amb l'Ajuntament de les Masies de Voltregà, s'actua en 1,5 hectàrees de la riba dreta del riu. L'objectiu és restaurar-hi la vegetació de ribera i difondre entre la població els valors d'aquesta àrea i els rius en general. Resclosa de la Teula, Manlleu. La resclosa de la Teula, on s'inicia el famós canal industrial de Manlleu, fa 90 metres de llarg i uns 2,8 d'alçada. Els peixos no la poden saltar. Juntament amb l'Ajuntament de Manlleu i l'Agència Catalana de l'Aigua, s'hi impulsa un projecte de construcció d'una rampa per als peixos. Meandre del Gelabert, Manlleu. El meandre del Gelabert, amb un total d'unes 10 hectàrees de bosc de ribera extens, amb franges de més de 100 metres d'amplada, està situat aigua avall del nucli urbà de Manlleu i és propietat de l'Ajuntament de Manlleu. S'hi vol conservar i restaurar els ambients riberencs, eliminar-hi espècies arbòries i arbustives foranes i reforçar-hi les autòctones, compaginant-hi el lleure fluvial, sobretot la pesca i el passeig.
amb l'objectiu de disposar de plançons d'arbres suficients i d'un origen correcte, es crea un planter a partir d'esqueixos de diverses espècies de ribera a terrenys cedits per l'Ajuntament de Manlleu. Regularment, s'organitzen campanyes de sensibilització ambiental i participació ciutadana associades al projecte Riberes del Ter per informar i involucrar la ciutadania en el respecte i la cura dels espais restaurats i les actuacions dutes a terme. Recerca associada a la restauració del riu Ter. El Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis és l'àrea ambiental del Museu Industrial del Ter, amb seu a Manlleu, Osona. Les activitats principals del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis són la conservació i la restauració ecològica dels sistemes fluvials, mitjançant la consecució d'acords de custòdia fluvial, l'educació ambiental i la sensibilització ciutadana, dona formació a milers d'alumnes cada any, des d'educació infantil fins a estudiants universitaris, i la recerca en rius mediterranis. La recerca es fa associada sobretot a l'avaluació de l'estat ecològic de rius, vegetació de ribera, macroinvertebrats aquàtics, peixos, etc., i la millora de la connectivitat dels rius per als peixos. Treballa i col·labora amb universitats i altres institucions, essencialment al conjunt de Catalunya, tot i que també participa en algun projecte internacional. La recerca que es desenvolupa des del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, conjuntament amb Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, en relació amb els projectes Riberes del Ter i Recover, permet conèixer els resultats i l'evolució de les actuacions de conservació i restauració efectuades en un tram d'uns 20 quilòmetres del riu Ter. Aquestes dades seran essencials per a la presa de decisions en els processos de restauració i gestió dels espais fluvials de la conca del Ter i alhora d'altres rius mediterranis. Els anys 2009 i 2010 i posteriorment, si s'aconsegueix el finançament necessari, s'hi avalua l'estat ecològic i la biodiversitat del riu Ter per mitjà de l'anàlisi d'elements biològics, macroinvertebrats aquàtics, peixos, amfibis, ocells, quiròpters, petits mamífers i mamífers, paràmetres hidromorfològics, vegetació de ribera, hàbitat fluvial, etc., i paràmetres fisicoquímics, en un total de 62 localitats de mostreig de 100 metres de longitud cadascuna. La recerca es basa en els components següents. Realització de reunions entre els propietaris i gestors de les finques amb acords de custòdia. Es fan com a mínim cada 6 mesos al començament i com a mínim un cop l'any més endavant. Aplicació del protocol de seguiment d'acords de custòdia de la xarxa de custòdia del territori. Anualment, es visita cada finca amb el seu propietari o gestor, comentant aspectes diversos. Es fan fotografies georreferenciades en un recorregut predeterminat. Avaluació de canvis per mitjà d'indicadors de l'estat ecològic i la biodiversitat de cada tram. S'estudien variables fisicoquímiques, bàsicament la conductivitat elèctrica, el pH, l'oxigen dissolt i la temperatura mitjançant sondes portàtils.
Hàbitats i vegetació de ribera. Es fa una observació visual i es calculen els índexs d'hàbitat fluvial, IHF, de qualitat del bosc de ribera, QBR, i de vegetació fluvial, IBF. També es calcula el percentatge d'èxit de l'eliminació de plantes foranes i de supervivència d'esqueixos i plançons de les autòctones. També s'avaluen canvis en els usos del sòl. Macroinvertebrats aquàtics. S'estudia la composició de macroinvertebrats aquàtics, primer al camp i seguidament també al laboratori, i es calculen diversos índexs biològics, IBM, WP, IASPT, EPT, etc. Poblament de peixos. Es paren berterols o gànguils al riu a totes les localitats que es complementen amb la realització de pesques elèctriques en alguns sectors. Connectivitat per als peixos. S'avalua l'efectivitat dels dispositius de pas per a peixos mitjançant la instal·lació de paranys i marcatge d'individus. Poblament d'ocells. S'estableixen estacions d'escolta dels cants de les diverses espècies presents. També es fan censos de nius d'ardeids i d'ocells aquàtics hivernants. Poblament de quiròpters. S'identifiquen a partir de la detecció dels ultrasons que emeten i el trampeig nocturn amb xarxes aèries i trampes específiques. Poblament de petits mamífers, ratolins, musaranyes, talpons, etc. S'estudien parant trampes de captura en viu. També es marca cada individu i un cop avaluada la recaptura es pot conèixer la densitat de cada espècie. Poblament de mamífers carnívors. S'identifiquen a partir dels seus rastres en una sèrie de transectes, petjades, excrements i restes d'alimentació, entre d'altres, per a detectar-ne la presència i la seva abundància. També es fa trampeig fotogràfic en algun punt. Si un riu està ben estructurat, si té gorgs, si té zones de ràpids, si té bosc de ribera, doncs també hi ha tota una sèrie d'espècies i en canvi si està mal estructurat, si a més hi ha contaminació, etc., n'hi ha poques i d'uns determinats grups. Com més divers és el riu, com més diversitat d'estructura hi ha, més diversitat d'espècies hi trobarem i per tant més ric serà tant el riu com la ribera.